Ara sí, amb els Queen, tal com fem cada 15 dies i aquest Under Pressure, nosaltres el que fem és anar fins al racó de pensar, acompanyats de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. De fet, avui comparteixo una estoneta amb nosaltres la Raquel Duque, que és vocal precisament de la directiva. Senyora Duque, molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda, moltes gràcies. Escolti, ens trobem en una setmana de Sant Jordi. Ai, no em parlis de vostè, Eduard, sisplau. Raquel, sí, setmana sí, màgica, doncs. Molt millor, molt millor. Setmana de Sant Jordi, arribarem el diumenge. Aquí sí. Ara no ens posarem a debatre si el Sant Jordi ha de caure un diumenge o ha de caure en un dia festiu. Hi ha opinions de tot, que cadascú cregui i pensi el que vulgui. Portem molts dies, nosaltres, al programa, fent referència ja a lectures, a recomanacions, ens deixem guiar per les novetats, pel que diuen també les editorials del nostre territori. I avui, de la mà del Col·legi de Psicologia, volem parlar de la lectura des d'aquest punt de vista de la ment i encarau en el camp dels beneficis que ens pot aportar la lectura. Ostres, potser no hi havíem arribat a caure mai, no? En què la lectura ens porta moltes coses bones. I en aquest cas, doncs, això per sanejar la matèria gris. Sí, sí, i tant. La lectura és una... Llegir és una manera de cuidar-se a nivell psicològic, també. Nosaltres ho veiem així. No és teràpia, però sí que és un acte terapèutic. Llavors l'hem d'aprofitar i el tenim molt a l'abast. De fet, tenim molta sort, perquè ara, bueno, us donaré una dada random que he trobat per internet buscant bueno, publicacions al respecte del tema, i és que m'ha sorprès molt, però hi ha 800 milions de persones al món que no tenen accés o no tenen les capacitats de lectoescriptura suficients per llegir. I si nosaltres les tenim, doncs, ostres, som afortunats, no? Perquè tenim la clau per accedir a aquest univers de paraules i d'emocions. Aprofitem prou aquestes capacitats lectores que tenim perquè vivim en un món, en una societat en què, doncs, afortunadament, hem après a llegir, almenys a dia d'avui, segle XXI, per exemple. Valorem prou això o realment no li donem la importància que es mereixeria saber llegir? Doncs jo crec que qualsevol persona diria avui dia que no, no? Hi ha moltes maneres en les que mantenir entretingut el cap avui dia i malauradament els llibres s'han deixat una mica de banda. Per tant, els que encara tenim aquesta bona costum, doncs ens hem d'encarregar una mica, no? De portar aquesta bandera i de promoure la lectura entre la gent. Escolta una cosa, Raquel. Ara tu parlaves de dada random, ara jo faré proposta ràpida. Vinga. La lectura com a substituta de, no ho sé, fàrmacs o teràpies que puguin estar aplicant-se a dia d'avui. Funcionaria? És el que t'he dit abans, Eduard. No és teràpia en si mateix, però sí que pot resultar una activitat terapèutica. La lectura ens pot permetre evadir-nos d'un dia dur de feina, arribes a casa, estàs molt atabalat i agafar un bon llibre i tenir aquest moment per dedicar-te'l a tu et pot resultar molt terapèutic. O inclús anem més enllà, no? Situacions dures que per lo que sigui estàs vivint en aquell moment, també et permet agafar distància i si quedes atrapat en aquell llibre, d'alguna manera t'alliberen altres mons, no? Que esculls tu de manera personal. Per tant, sí, és terapèutic llegir, tant que sí. Valdria qualsevol tipus de lectura o aquí ens hauríem de deixar recomanar també perquè diuen els especialistes, en aquest cas doncs, els facultatius, com poden ser doncs, psicòlegs? Jo crec que un cop surts de l'etapa escolar, on t'obliguen moltes vegades a llegir coses que no et venen de gust, jo crec que hem de gaudir d'aquest procés d'escollir el que necessitem llegir. Jo penso que hi ha un llibre per cada moment de la teva vida. O sigui, passis per la circumstància personal que estiguis passant o tinguis les inquietuds mentals que tinguis, sempre hi ha un llibre que et pot donar una mica de llum. I buscar-lo pot ser un procés
superbonic donar-te aquest temps, no?, per buscar el llibre que necessites. I de ben segur en trauràs coses útils i et donarà llum, com he dit abans. Raquel, ara potser faré d'advocat del diable, però m'ho has de permetre i sí. Regeixes, em contradius o en... la persona, per exemple, però que pateix una depressió, agafem doncs, aquest cas, potser no li ve de gust llegir, perquè no li ve de gust o no li és plaent agafar un llibre. Com superem aquest escull? Doncs amb disciplina, Eduard, sabent que si llegeixes, igual que si vas al gimnàs, igual que si t'alimentes bé, doncs això tindrà una repercussió positiva en tu. Els psicòlegs parlem molt d'això, perquè la gent tira molt de, és que no tinc ganes o no tinc forces de voluntat. Ja, però és que és el que et convé, no? I quan no estem motivats o no tenim força de voluntat, hem de ser disciplinats. Més que res perquè la disciplina és un acte d'amor propi, també, de faig el que sé que necessito i el que sé que m'anirà bé. Això, sumat a que sàpigues escollir, evidentment, un llibre que et vingui de gust, perquè no llegiràs algo que sigui infumable per tu, doncs no és tan difícil. Que et costarà un esforç? Probablement sí, perquè quan un està amb simptomatologia depressiva costa molt fer gairebé tot, però potser t'has de posar reptes petits, no? I dir, doncs, en comptes de llegir-me, jo què sé, m'ho invento 30 pàgines avui, doncs avui llegiré un parell de pàgines d'aquest llibre. I a poc les passes es van fer més amples. Estem parlant, si m'ho permets dir d'aquesta manera, d'una maniobra per distreure la ment en un moment en què hi ha alguna cosa que no ens juga a favor. Sí, la podem fer servir en aquests moments, però també per plaer. Llegir és un acte plaent, també. És un acte que enriqueix i que et dona... és un luxe, també, que ens hem de permetre. Que pot ser terapèutic? Sí, però a la part també pot ser un acte lúdic, també. Per tant, ens funcionaria llegir, però també ens funcionaria escoltar música. Clar, sí. Instrument, o anar al gimnàs, abans que ho dèiem. I tant que sí. L'important és fer coses, no? I construir i omplir la teva vida de coses que et facin sentir bé, no? Que vagin en la línia del que necessites. En tot cas, agafarem el fil de la lectura, ja que som a les portes de... Sí. A l'inici. Raquel, hi ha gèneres que vagin més bé a l'hora de sanejar la ment, a l'hora de trobar aquesta pau amb un mateix? Parlaves de, al final, cadascú ha de ser capaç d'escollir el que millor li vagi segons doncs, les seves preferències. Però si anem a una llibreria o si anem a la biblioteca, trobarem una gran varietat, un gran assortiment de propostes literàries. N'hi ha que, com a especialista, digueu, ostres, no sé, Crònica Negra, m'ho invento, Crònica Negra, tant de moda, no l'agafis. Ves per un altre o mira, millors llibres de relats, perquè d'aquesta manera, de les pauses que podem anar fent, ens serà més senzill de poder-les pautar. No ho sé, Si parlem de literatura de ficció, jo crec que per això ens hem d'atendre des d'un punt de vista personal, o sigui, què és el que t'agrada a tu i ja està. Però si ho tirem pel camí dels llibres d'autoajuda, sí, que està molt relacionat amb la psicologia en aquest cas, doncs nosaltres, evidentment, des del Col·legi de Psicologia el que diem és que si has de llegir un llibre que parli de psicologia, evidentment el millor és que estigui escrit per un psicòleg, no? I que t'asseguris d'això. Perquè quan es tracta de cuidar-nos, de cuidar la nostra ment, no serveix qualsevol cosa. No serveix una experiència personal que algú ha plasmat en un llibre i ja està. O potser sí que et serveix, però no tant com un llibre que ha escrit un senyor que és psicòleg, que s'ha format, que té moltíssima experiència i que pot parlar això, de casos i donar-te eines.
Jo crec que hem de ser exigents, com a consumidors, també. Clar, no, no tot s'hi val, eh? Com quan llegim per internet. Cal saber bé d'on s'ha extret aquella informació o quan ens posem a mans d'un especialista que busquem que aquest tingui una formació i, per tant, doncs, uns títols que així ho acreditin. En els llibres passa una mica o bastant el mateix. En tot cas, agafant-nos els llibres d'autoajuda, serien la clau per superar també aquests problemes? És a dir, el psicòleg o la psicòloga recepta llibre d'autoajuda? Bueno, no sé si als psicòlegs li posem aquest nom, als llibres d'autoajuda, però sí, sí que en teràpia podem recomanar lectures, i tant que sí. I més si les hem llegit nosaltres prèviament i considerem que poden resultar útil per al pacient. Si amb el llibre d'autoajuda és suficient, doncs depèn del nivell d'afectació. Si jo la problemàtica que tinc és superficial i ja tinc eines perquè sóc una persona que està treballada a nivell psicològic i tinc molta capacitat d'introspecció, doncs potser amb un llibre vaig tirant. Però bueno, si la problemàtica està doncs, com més arrelada, no? I és més intensa, doncs el llibre d'autoajuda serà un complement, però no serà suficient perquè tu milloris o superis aquella circumstància vital que t'està amoïnant en aquell moment. Quan mitjançant la lectura, Raquel, podem dir que hem superat allò que ens havia portat doncs, a posar-nos en mans d'un psicòleg? Doncs potser quan llegeixes un llibre d'aquests de psicòlegs que dona eines i que descriu casos i dius, ei, mira, això m'ha passat a mi i ja no estic en aquest punt, no? Això, per exemple, a mi m'ha passat a nivell personal, no? De llegir algun llibre d'algun psicòleg pel que sents admiració i dir, jo he transitat també, no? Per aquestes àrees fosques i ja no estic aquí. I sí, vaig fer servir aquesta eina o una cosa molt similar, no? Moltes vegades ho hem dit. No tothom va al psicòleg. Estic convençudíssim que molts dels oients que ara mateix ens estan seguint en directe o en remissió o des del servei de ràdio a la carta no han participat mai d'una consulta amb un psicòleg o psicòloga, tot i que... Tothom és carn d'anar al psicòleg, i ho hem dit també moltes vegades, i en aquesta secció. Tothom pot tenir beneficis en el seu dia a dia, en el sanejament de la seva ment, en el sentir-se bé amb un mateix a través de la lectura? Sí, si esculls bé, pot fer una bona recomanació, i tant que sí. I tant que sí. O sigui, jo és que posaria la mà al foc, Eduard, de que sigui així. Potser, i poso una altra vegada un exemple d'un llibre de psicologia, no? Que parli de psicologia, potser en aquell llibre et donen 20 eines i a tu només et serveixen 5, però bueno, ja has tret alguna cosa, no? I amb les altres 15 has reflexionat. Doncs perfecte, és terapèutic i reporta, o sigui, té beneficis en tu, i tant. Aleshores, com s'explica, Raquel, que hi hagi gent que no hagi agafat mai un llibre o que no vulgui llegir o que digui que no tinc temps per llegir? Doncs, no ho sé. Certeses. Jo, això per mi és un expedient X. Eduard, ni idea, no sé. La veritat és que no ho sé explicar, però bueno, suposo que ve una mica explicat per el que dèiem al principi, no? Que la societat actual ofereix moltes maneres per omplir el teu temps d'oci. I potser llegir sí que requereix cert esforç o que tinguis uns hàbits instaurats. I el més fàcil és sentar-te al sofà, no? O anar-te'n a prendre una cervesa o bueno, qualsevol altra activitat. Potser també perquè parlem poc dels beneficis psicològics que suposa la lectura, és a dir, sempre fent bandera de llegint amplies el vocabulari, llegint, adquirint doncs, més capacitat d'oratòria a l'hora de posar doncs, el que sigui en públic. Sí. Llegint, doncs, agafem també molt més ritme a l'hora de
treballar fins i tot, escriure. Sí, sí, sí. Fomentes la teva creativitat. Com tu has dit, augmentes les teves habilitats comunicatives. Inclús desenvolupes la teva empatia, no? Perquè llegir, per exemple, ficció et fa saltar d'un personatge a l'altre i posar-te en la pell d'altres persones. I això doncs, bueno, treballa la teva capacitat empàtica i a l'hora de relacionar-te a nivell social doncs, et facilita la vida molt, no? Ser empàtic. De cara ja a la tercera edat, llegir també es diagnostica, per exemple, en tallers de memòria. Ara fa uns quants dies ho explicaven en un municipi on tot just s'havien posat en marxa feia relativament poc. Què aconseguim precisament en la lectura en els avis i àvies? Doncs els estudis diuen que retrasa l'envelliment del cervell. Està superdemostrat. Per tant, és un hàbit no només saludable, sinó molt recomanable i jo diria que imprescindible, no? Que a mesura que et fas gran, doncs no deixis aquest hàbit, inclús el vagis intensificant, perquè és una manera de mantenir jove el teu cervell. El teu cervell treballa moltíssim mentre està llegint en tots els àmbits. Llavors, és la gimnàsia, no? Gimnàsia del nostre cervell. En un moment en què se'ns diu que les malalties del futur seran precisament les que estan relacionades amb la ment, i això ho estem veient ja, no repassarem ara dades, però aquestes es poden disposar a tothom que ho desitgi i faci una bona cerca, la lectura l'hauríem d'entendre com a quelcom bàsic, precisament per mitigar que aquestes gràfiques vagin en ascens i de manera ràpida, com se suposa que passarà en els propers anys. Sí, potser falta, no?, alguna campanya que ens ajudi a, com t'he dit abans, a gaudir del procés de buscar el teu llibre, no? Perquè potser, no tinc molta informació al respecte, però parlo des d'una perspectiva personal, sí que és cert que quan ets jove i vas al col·le, bueno, el que fas és llegir de manera obligada certs llibres, no? I en poques ocasions, no dic que sigui sempre, et deixen escollir, no? O et donen aquesta autonomia per poder escollir el que necessites. Doncs potser ho hem de redescobrir, això, a nivell social, no? I que la gent trenqui amb aquesta etiqueta de, uah, llegir és un rotllo. No, no és un rotllo. És com tot, no? Si t'obliguen a menjar alguna cosa que no t'agrada, doncs... Però si pots escollir el que menjar, ho gaudiràs moltíssim. I amb la lectura jo crec que passa el mateix. És, jo, a la gent que ens està escoltant i que no té l'hàbit de llegir, doncs la convido a que faci aquest exercici d'anar-se a una llibreria i donar-se una estona per dir, a veure, què em ve de gust? I mirar-se d'aquesta manera, no? Fes aquest regal. Perdona, no t'he sentit. Dic que el sistema educatiu hauria de canviar alguna cosa per evitar doncs, aquests prejudicis en la lectura? És a dir, que aquestes no esdevinguin obligatòries, perquè entenem que al final són obligatòries perquè hi ha d'haver un sistema d'avaluació i el docent no pot llegir 60 llibres si té 30 alumnes. Sí que hi ha tècniques. Ahir en parlàvem precisament amb l'Agnès Toda, una de les nostres col·laboradores, que és precisament docent de secundària. Ens deia, al final, el professor o professora el que pot fer és posar a disposició dels seus alumnes llibres que ell conegui. Per tant, que Sí. escollir entre una varietat, doncs... Tenen aquesta limitació, sí. Jo, la veritat és que no sé com es fa a nivell educatiu, perquè jo no sóc una experta en l'àmbit d'educació. Eduard, suposo que sí, evidentment, que hi haurà profes que s'han adonat d'aquesta mancança i intenten fomentar l'hàbit de la lectura. Estic convençuda que és així. No sé, potser també de cara als pares. Si els pares llegeixen, és probable que els fills també ho facin, no? Si el meu pare el que fa és mirar sèries de Netflix, doncs... Que de vegades algun xampinyó surt, i surt algun fill que diu, ei, m'encanta llegir, i el pare no ho fa, però és més difícil. Raquel, m'he guardat al final parlar de la son. Llegir de vegades també ens fa badallar. Llegir també de vegades fa que ens agafin ganes de fer una becaina. I, de fet, de vegades hauríem de saber dir prou en un llibre perquè potser no és el que millor ens va, precisament
per tots aquests beneficis que comentaven tot just fa una estoneta, no? Actives el cervell, no? Bueno, també depèn de l'atenció que estiguis posant, perquè hi ha gent que llegir, bueno, li fa bueno, que li entri una son horrible. Depèn del llibre que agafis. Jo, per exemple, Eduard, i torno a parlar des d'un punt de vista personal, jo els llibres de psicologia només llegeixo per la nit. Perquè sé que estaré com més desperta, no? O amb més consciència posada en la lectura. Llegir una novel·la requereix doncs, menys nivell d'atenció, potser és com més fluid, no? Vaig llegint, vaig captant informació, però no he d'estar donant-li voltes al que llegeixo. Per tant, jo crec que hem de saber escollir també el que consumim per la nit. Raquel Duque, vocal de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets avui en directe. Gràcies a vosaltres. A la xarxa del Canadà. Bon Sant Jordi. Igualment. Gràcies. Adéu, bona tarda. Adéu.